La sessió especial de Nadal de l'Hora del Conte a la biblioteca ha omplert la sala infantil. La mainada ha seguit amb molta atenció el conte del Petit Avet, una narració que ha anat acompanyada de titelles fetes amb la tècnica de l'origami. Sí, amb la mà de contes. Buscàvem contes de Nadal que sortissin de tot lo clàssic, que fossin molt neutres en quant a connotacions religioses, perquè tenim molta població que és musulmana o bé d'altres cultures, i buscàvem contes neutres que poguéssim explicar com el Petit Avet, que no parla concretament ni de nen Jesús ni de coses d'aquestes, senzillament és una història de Nadal. A més, ho aprofites per introduir al món de l'origami. Evidentment, evidentment. Tot el que fem nosaltres en el nostre taller, que som de Sarrià de Ter, tenim un taller que només ens dediquem a l'origami, i una de les maneres de treballar amb l'origami és a través d'aquests contes gegants que fem. Un cop finalitzat el conte, la mainada ha participat al taller gratuït d'origami per crear, a partir de paper, un arbre de Nadal. Sí, ara mateix estan tots allà fent un avet i sempre el més important és que surt bé. A més de baixa dificultat, no?, perquè hi ha nens molt petits. Sí, evidentment. Busquem sempre tallers per a tots els nivells, però quan són així tan genèrics busquem un taller que s'adapti a totes les capacitats. Què es podria fer ara en temàtica de Nadal amb origami? Amb origami es pot fer de tot. A part dels arbres de Nadal podem fer, evidentment, un que està molt sol·licitat és el de fanalets dels Tres Reis, i després doncs, els Tres Reis mateixos, Pare Noels, estrelles, flocs de neu. La propera activitat nadalenca de la biblioteca serà aquest divendres a les 7 de la tarda, a la capella del convent de Santa Clara, amb la lectura del poema de Nadal, a càrrec del grup de teatre Esplais i l'Associació Cultural El Salner.